No tot el món té la llibertat d'anar com vulgui pel carrer. No tot el món té els mateixos drets. Encara que tots vivim en un mateix planeta, els humans no tenim els mateixos costums, religions, tradicions. A cada país hi tenim un estil de vida diferent. Fets com aquests poden donar lloc a conflictes. Gent que pensa d'una manera distinta i creuen que la millor solució per resoldre-ho és fent guerra. Quan no hi tenim res a veure, no et pares a pensar-ho. Què més dona, si jo he vist bé? Però no tota la gent pensa igual. Hi ha persones que es preocupen per a conèixer les condicions de vida de la gent de països diferents, menys desenvolupats, amb més limitacions. L'Ariadna és una estudiant de periodisme que a través de Miles amb una noia afganesa, la Nahid, es dona compte de que està més interessada del que pensava per a conèixer la cultura de l'Afganistan. A partir d'això s'adonen que no són tan diferents, encara que són de països totalment diferents. Compra el llibre de la Nahid!